Una temporada més ens trobem aquí a Antena Cara per parlar-vos de la nostra dia a dia, de la nostra jornada en quant als resultats i la pròxima competició oficial que tindrem. Ja hem començat la competició oficial, en aquest cas va debutar al pavelló poliesportiu de Roquetes l'equip sènior masculí de primera catalana, on rebia el club voleibol Monjos, on vam començar el partit en una molt bona dinàmica, guanyant els dos primers sets per uns ajustats parcials, però que van caure de cap del costat dels nois de Roquetes. Tot i així, l'equip visitant va saber reaccionar i va aconseguir remuntar el partit i emportar-se per un ajustadíssim 2-3 al marcador final. També en aquesta jornada de principi de partits oficials van debutar el cadet femení i el juvenil femení. El cadet femení també caia derrotat per un 3-0 contra el Centre Esportiu Clavé de Lleida, un club amb molta tradició de base femenina, on va saber jugar les seves armes i va fer un partit molt complet, on les noies de Roquetes no van tindre opcions d'enfrontar-se del tu a tu i de poder plantar-los cara en quant al marcador final. Després, per acabar la jornada de dissabte, va ser el torn del juvenil femení, on també va caure per un 2-3, també un partit que tenien controlat i guanyat 2-0, fet que va fer que pogués entrar en una dinàmica de relaxació, i les noies de Lleida, en aquest cas el juvenil del Centre Esportiu Clavé, va saber reaccionar també al marcador i es van portar la victòria. Quan aquests dos equips, cadet i juvenil femení, que aquest any competeixen a la tercera divisió femenina de cadet i juvenil en categoria conjunta, una nova categoria que estrenem a l'entitat, on esperem que les noies tinguin una ràpida adaptació per poder rendir al màxim en aquesta nova aventura en quant al voleibol femení de la entitat. Quan als altres equips que tenim en competició a l'entitat d'aquest any, tenim l'infantil femení, un equip federat de nova creació que començaran a competir oficialment al gener, però que ja estan començant a fer partits de preparació. Aquesta setmana es van desplaçar a Vall de Robles per jugar un torneig amistós, on van poder practicar i desenvolupar les activitats que realitzen els seus entrenaments, i fa que vagin preparant-se per a la competició federada que els arribarà a partir del gener. I ja per acabar parlarem dels equips cadet i juvenil masculí, que aquest any també entrenen competició. L'equip cadet i juvenil debutaran aquesta setmana, tots dos equips. L'equip juvenil debuta la Lliga, però ells no, perquè els ha tocat jornada de descans, en quant l'equip cadet sí que debutarà i ho farà dissabte al matí al pavelló poliesportiu de Roquetes a les 11 del matí. També un equip que entra en competició nou, ja que l'any passat no van competir, eren infantils i no tenien competició. Aquest any han passat a cadets i ho faran, i esperem que tinguin una bona inici de campanya en aquesta nova categoria cadet per a aquests nois joves de Roquetes, els més joves de l'entitat en competició oficial. Quan a la resta d'equips que ens desplacem a fora de Roquetes, en el cadet i el juvenil femení ens desplacem a Salou, a l'escola Elisabet, una escola de tradició de vòlei en molta base, en molts equips, en aquesta nova categoria que nosaltres enfrontem en il·lusió. Faran dissabte a la tarda, a les 4 jugarà cadet femení i tot seguit a les 5:45 ho farà el juvenil femení. I ja per acabar la jornada de partits, l'equip sènior masculí de primera catalana, ens desplacem a la pista de Club Voleibol Barberà del Vallès, on jugarem a les 10 del matí, un partit complicat contra un equip molt jove, però que és filial d'un equip de nacional, que té molt bona base, té molts bons fonaments tècnics i tàctics, i que serà un partit interessant i disputat per als nois de Roquetes.